Víctor. Vinga, vagamunt. Fora aplaudiment pel Víctor, un dels nostres jurats. Lourdes. No, Lourdes, bé, sí. Lourdes. Lourdes. On està, Lourdes? Vinga, amunt. Fora aplaudiment per la Lourdes. Gràcies, els domingos per la tarda. Anna. Anna de Girona. Laura, molt bé. Tenim la Laura. Montserrat, amunt. Estem tots, no? Ai, cinco, no? Nois, no ho han tingut fàcil, que no? Complicat, complicat. Però bueno, s'ha lluitat i s'ha intentat fer el millor possible, oi que sí? Molt bé, ells són els artífices del resultat que tindrem avui, d'acord? Llavors, començarem per la música. Vinga, millor cançó del concurs. Vamos. Una cançó que es diu Coverline, de Lee Kernaghan. Sabeu de qui és? Vinga, les Youngsters! Fora pel llibre amunt! Millor cançó del concurs, Renegade, setè concurs. My pockets were empty, my luck had run cold. Sit alive with me, just don't get on. On the streets and hungry, down and out. Going back to Cove Bar, goodbye city town. Jump the freight, I'm heading back. My destination's down that railroad.